Us explicaré aquest conte que es diu El ramat. Aquí hi ha una nota, perquè Sara, quan acabem el conte, ho veurem. Comencem. Ser ovella és fàcil. Tot el que hem de fer és menjar, passejar, dormir i ajudar a dormir. Tothom té assignat un ramat d'ovelles propi. En Miquel ja ha tocat el meu. Ens crida quan no pot dormir. I tot el que hem de fer nosaltres és saltar la tanca. Un dia a la nit el Miquel ens va cridar: "Vull dormir". I vam començar a saltar igual que sempre. Primer saltava l'1, després la 2, tot darrere la 3. Algú ha vist la 4? Va dir la 5. "Allà, està allà", va dir l'última de la fila. "Toca saltar", i vam dir. M'he avorrit de fer sempre el mateix. N'estic tipa de saltar, no vull. Ens vam posar les potes al cap. Quina mala sort, ens ha tocat l'ovella negra. "Et toca a tu", vam insistir. "Ho he rumiat molt, no penso saltar". "Què has dit? Si no saltes la cadena es trencarà", i l'endemà en Miquel passarà en blanc i en comptes de comptar ovelles comptarà garrins. Però és igual, jo no penso saltar. Deixa't d'estar històries i saltar. Has de fer el que et diuen. Seràs una ovella esgarriada. Salta, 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 li insistíem. No, deia l'ovella. Mireu com està en Miquel. I en Miquel continuava sense dormir. Ting, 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 ting. I de sobte, entre aquell xivarri, va aparèixer un cartell. Bé. Portava una carta per a la 4. Qui diu 4? Carta urgent per la 4. La 4 va obrir el sobre. Va llegir la carta. Va agafar embranzida. 1, 2 i 3! Va fer un salt espectacular. Va desaparèixer. Un punt, però fer petit. Aquí està l'ovella. Si jo la veig molt gran. On està ara la 4? Doncs aquí. Aquí amb en Miquel. El temps ha passat i encara no sabem on és la 4. El millor de tot és que en Miquel ja dorm bé i no es necessita. Què hauria de dir en aquella carta? Ara ho veurem. Aquí està la carta! Què diu? 4. Sisplau, salta, no puc dormir sense tu. Signat Miquel. I vet aquí un gos, i vet aquí un gat. Aquest conte ja s'ha acabat. I vet aquí un gos, i vet aquí un gat. Aquest conte ja s'ha fos.